tiene que ser fuerte. Pero seguro que nos tenemos que ir. Si nos esperamos un poco, quizá la cosa se arregle. ¿Pero qué vamos a esperarnos? ¿A morirnos de hambre? No, hijo, no. Anda, no hay otra solución. Pero, papá, a Cataluña, con los saboríos que son. ¿Será que en Francia son la alegría a la huerta? O mejor, vámonos a Alemania a pelarnos de frío. Hijo, dicen que en Cataluña hay mucho trabajo. Sí. Y también que pagan una miseria y que los emigrantes viven en barracas, papá. Bueno, al menos ahí tienen tele. Anda, que se nos escapa el tren. Ay. Pere, has de ser fort. Segur que hem de marxar. Si acabem de renovar el partit, hauríem d'esperar una mica. Esperar què? A fracassar encara més que la Chacón? No, fill, no pot ser, no hi ha una altra solució. Sí, però Andalusia, amb els casos de corrupció que hi ha. Ui, sí? T'estimes més anar a Astúries a fer-li la rosca a la Rosa Díez? O pitjor, al País Basc, que els del PP els menjaran a l'orella? Mira, Convergència no ens ha deixat res. I almenys Andalusia hi ha feina pels socialistes. Sí, però han de pactar amb els comunistes. I nosaltres no vam tenir prou amb el tripartit. Però almenys poden seguir governant. Vinga, va, que hem d'agafar l'AVE. I fica això, per si anem a la Fèria d'Abril.